i Granollers. Hola, em dic Jordi i som de Moià i hem vingut a la ciutat gegantera perquè ens agraden molt les festes tradicionals de Catalunya. La Tossonera és una prehistòrica i es diu Tossonera perquè tenim les coves del Toll, hi ha una cova que es diu Tossonera i aquest és el Toll, que és el Toll perquè representa que vivien les coves del Toll. Aquest cap de setmana ens visiten 92 colles geganteres d'arreu, que no és poc això, Des dels amics de Matadepera i Sabadell fins als nostres estimadíssims companys de ses Illes. Les parets es fan estranyes. Massa poc espai pels dos. Marxes tu, marxo jo. Ciutat Gegantera és la gran festa dels gegants. És on tots els gegants de tot el món que vulguin es reuneixen.
Nosaltres som els voluntaris. Voluntaris. Exacte. Nosaltres som les pusses dels geganters, de cada les colles. Igualment. Que jo tinc la meva filla a Mallorca, Sí, jo soc de Menorca, però Ja. està bé. Està, ella viu a Andratx. Andratx està molt bé. Som d'Igualada, el Bisbalet i la Cinta d'Igualada. Ara venim a buscar el segon i, bueno, ganes de festa tota la nit. Bueno, jo soc portador. Els portadors li donen ració doble o no? Ojalà. Tant de bo, sí, perquè... Què li fa falta? No, de moment no. De moment no. Bueno, Una queixa, vols dir? Bueno, es pot provar-ho, però jo penso que ja està bé amb un sol plat, al cap i a la fi. El gegant del vi, ara balla, el gegant del vi, ara balla pel camí, el gegant... Ves? Ja no lo ves. Hem ficat una mica? No podem. Jo agafo coberts i Algú pot agafar el postre? Bon profit, família. Gràcies, te'ls posen al mateix plat. Sí, posa'm els tres junts, sisplau. D'on som? D'aquí Terrassa, som voluntaris. voluntaris. Voluntaris, sí. Bon profit, voluntari. Gràcies. Heu tingut molta feina o què? Bastanta. Acompanyar les colles i... Estem cansats. Equipo verde. No, equip vermell. Són vermells, el jersei, verd i vermell, volia dir. Són de Sant Quirze. Sant Quirze. Isamar. Hola, Isa. Isamar. Isamar. Fenómeno bonito. Sant Carles de la Ràpita. Ara bé? Sí. Teniu gana? Molta gana, Menjareu com gegants? Sí. Molt bé. Ai, que bo, por favor. Ja, cervesa. Ja hem trobat voluntaris que ens la portin. Jo sóc el Cesc Castellet, que estem amb l'organització de la ciutat gegantera, aquí amb tota amb aquestes colles, amb Vacarisses, Maó, i avui el que farem és una cercavila partida en 4 trams, en 4 punts de sortida, que ens juntem tots aquí baix al parc, i després farem l'acte de ciutat gegantera baix de tot. Avui hi ha molt ambient, molta gent, ara és un moment complicat de logística, però estem funcionant. Bé, la ciutat gegantera és una reunió que es fan tots els gegants i representa que l'agrupació té uns gegants propis i es fa un acte d'entrega a la ciutat que l'organitza, que és l'encarregada de custodiar aquests gegants. I aleshores s'ha fet, aquesta és la 30a ocasió que es fa, i és un acte que reuneix la gran majoria de gegants que hi ha.
local gegantera de Catalunya. Avui ens acompanyen els gegants de Terrassa. Durem el nom de Terrassa per tots els pobles i ciutats del territori i travessarem fronteres. Això és una gran responsabilitat i ens comprometem a fer-ho amb el màxim rigor i respecte pel món geganter. Ah, sí? Pues mesos. Pues jo visc a Mataró. Som de Mataró. Som veïns. Espera, que no, suficients, molt de gust, Un plaer, veïns. Jo estic de Menorca, de Barceloneta soc ara mateix. Ara viu a Barcelona. Estic aprenent... Bueno, jo soc Ismael Portillo, és la primera vegada que vam anar a Menorca, amb els gegants de la ciutat, i sincerament he trobat una amabilitat que no he trobat mai. Sincerament m'ho he passat molt bé, però molt bé, sobretot amb el jaleo, que no sabia què era el jaleo, i sobretot una forta abraçada a aquesta gent, perquè és que són la bomba, no tinc paraules per dir el que tinc aquí al cor. Sempre quan estic mirant el cel, admiro les estrelles al cantar. No me puc despistar ni un moment, si no, veig la vida com passa i se'n va. Perquè s'estan allà se va, perquè jo les vull de veritat. Quiero ser parte tuya.